per aprofitar que la setmana vinent hi ha un congrés de Ciutats pel Clima i posar sobre la taula un altre cop l'emergència d'actuar contra el canvi climàtic i sobretot a nivell local, a nivell de les ciutats. Ens pensem que les solucions vindran donades des de dalt, és a dir, que ens resoldran el problema i que nosaltres hem d'estar observant. I en realitat és important el tema de la consciència, és a dir, no tots els polítics són ecologistes, de fet pocs polítics són ecologistes. La societat que és ecologista està esperant que ens gestionin el planeta des d'un punt de vista ecologista i no és així. És a dir, l'activisme, el fer que el canvi climàtic, que la protecció del medi ambient estigui en el dia a dia, en les polítiques, és una cosa dels ecologistes. I aleshores estem treballant per evitar que se'ns oblidi, que governin desgovernant el planeta. Som la Xarxa per la Sobirania Energètica i llavors estem al bloc d'aportant solucions. Tot i que estàvem dubtant entre aportar solucions i assenyalar els culpables perquè fem les dues coses. El canvi climàtic corresponde a un sistema en el que vivimos y que nos imponen un poco, ¿no?, de los combustibles fósiles, el tipo de energía que consumimos, lo que consumimos a todos los niveles, ¿no?, porque todo tiene un peso muy grande, ¿no?, de kilómetros, de combustibles, de energía, y bueno, es algo que no solo en Cataluña, en Euskal Herria también y en todo el mundo, pues tenemos que darle la vuelta, ¿no? Bueno, el MidCat és un gasoducte que el que vol és promoure el gas, per tant, el gas és un combustible fòssil i contribueix al canvi climàtic. Doncs nosaltres som una entitat naturalista, una associació naturalista de l'UDG. Ens sumem a les més de 130 organitzacions que sumen per la lluita del canvi. Nosaltres volem apostar per les generacions futures i com a tal pensem que hem de fer acte de presència aquí en aquests esdeveniments per mostrar clar que sí, som nosaltres els que acabarem les coses. Ah, som de l'Esplai Tuareg de Mollet del Vallès. Podríem, per exemple, els caus o les escoles, que són com la part jove d'una ciutat, doncs poder conscienciar a tothom a partir de que nosaltres volem un futur bo i un dels valors més importants és tenir en compte el canvi climàtic del món.